tots són partits burguesos fracassats. Ja són partits burguesos fracassats. Home, ells el que tenen la necessitat és d'ordenar. El que passa que aleshores nosaltres hem de tenir la capacitat de resposta per desordenar. La socialdemocràcia i l'àmbit on es mou, que és aquesta societat liberal, és permissiva, però intenta col·locar unes normes, perquè també té l'herència que té, i prové d'on prové. És un mal menor. Intervenen tants factors que d'alguna manera a vegades es troba difícil saber on comença la performance, on comença la poesia experimental, on acaba la literatura. Vull dir que regles al contrari, vull dir que precisament ha nascut per intentar trencar totes aquestes regles, però sí que hi ha aquest element en comú, que a més hi ha aquesta comunió entre el poeta o rapsó de l'intèrpret i el públic, que tothom pensa que està anant a un festival o un recital de poesia. No? Funciona i funcionarà molts anys perquè no és un moviment dogmàtic, no hi ha ningú dogma. La polipoesia diu que tu que fas és que treballes múltiples llenguatges poètics. Ara, una pregunta. ¿Os resulta extraño que un gusano recite poemas para escarabajos? Naixem cadàvers, rostres buits, mirades fosques d'interlocutors anònims. Esclaus, covards, cadàvers!